Soc Pet Simó, soc professor del Departament d'Organització d'Empreses de l'ETSEIAT, Terrassa, i també soc fundador i actualment coeditor de dues revistes científiques d'Accés Obert, Intangible Capital i GIEM. A més, soc membre des de la seva fundació de l'Associació Internacional d'Accés Obert d'Editors Científics. En relació a l'accés obert i quan puc parlar des de dues vessants, des de la part d'editor i des de la part d'autor, perquè també publico, evidentment, com a investigador, jo crec que en el futur cada vegada anirem més cap a l'accés obert, per molts motius. No només el motiu científic de divulgació, sinó també perquè arriba a més estretes de la societat. I el teu treball, en el fons, no només és utilitzat per altres investigadors, sinó que té més facilitat d'arribar a empreses i que hi hagi una transferència de tecnologia. És a dir, quan un publica amb accés obert, produeix altres avantatges, no només la responsabilitat social, que evidentment les nostres recerques venen finançades per la societat, sinó que també t'ofereix oportunitat de transferència tecnològica. Empreses i altres sectors llegeixen els teus articles i te poden situar com a expert en un tema i després, evidentment, començar una relació de transferència tecnològica.